Ara que ja tinc les categories perfectament editades, ja puc anar a editar les preguntes. Fixeu-vos, jo aquí a l'apartat de preguntes ja n'he creat unes quantes. El que farem ara és, amb aquestes dues pantalles, en una us ensenyaré l'aspecte que té per l'alumne i l'altra us ensenyaré com ho he fet per crear aquesta pregunta. Anem a veure primer de tot, per exemple, aquesta opció d'aquí, que seria la d'opcions múltiples, o d'emparellar, si voleu. Com ho faríem per generar aquest tipus de qüestió? Primer de tot, anem a veure quin aspecte té. Seria així, no? Seria una pregunta d'aquestes de vocabulari d'anglès, de vocabulari de taula, i em dona diferents definicions i em demana que les triï entre una sèrie de paraules que jo hi he posat. Com ho podem fer per generar aquest tipus de qüestió? Doncs simplement m'aniria a la part aquesta d'administració, banc de preguntes i preguntes. I aquí, què faria? Crearia una nova pregunta. Vaig a crear una nova pregunta. I en aquest cas seria d'aquest tipus d'aparellament. I afegeixo. Ara aquí em va demanant tota una sèrie de característiques que són les que jo, un cop hem vist aquesta part d'aquí, ja tinc fetes i us ensenyaré. Tanco la previsualització i era aquesta pregunta d'aquí i llavors vaig a editar-la. Molt bé, fixeu-vos. La part de la categoria. Home, si estic treballant amb la part de vocabulari d'anglès, perquè jo vull fer aquesta pregunta de vocabulari d'anglès, doncs potser que triï això a vocabulari d'anglès. Nom de la pregunta. Doncs en aquest cas estava relacionada amb vocabulari de taula. Podríem posar el nom en anglès, no? El text de la pregunta és el que veuran els alumnes quan vegin aquesta pregunta, que és el text. No? How is your vocabulary related to table staff? Doncs perfecte. La retroacció general seria el que veu l'alumne un cop tramet aquesta pregunta, que en aquest cas no és necessari posar-hi res. La part de barreja sí que és interessant. Barreja què fa? Doncs que cada vegada que entri un alumne diferent no li surtin les opcions en el mateix ordre, sinó que les barregi. I això és interessant perquè d'aquesta manera no poden copiar. I després, a continuació, què necessito fer? Necessito anar posant les preguntes i les respostes. Pregunta i resposta. Pregunta i resposta. Òbviament això ho podeu aplicar a qualsevol altre mètode. Si voleu posar més preguntes, doncs aquí teniu un botó que us permet posar més espais en blanc. A mi no em deixa perquè abans em diu que haig d'acabar aquesta part d'aquí. Llavors, la retroacció combinada en aquest cas no m'interessa. La part sí que m'interessa és aquesta d'intents múltiples. Què vol dir? Que jo a vegades els qüestionaris no vull que els facin només una vegada, perquè potser m'interessa que el repeteixin per tal que el facin millor. Llavors, qualificacions com em compta això? Doncs si el fan per segona vegada, diguem-ne que no obtindrien el 100% de la puntuació, els hi penalitzaria un 33%. D'aquesta manera, un alumne ho faria correcte a la segona vegada, però no tindria la puntuació que si ho fes correcte la primera vegada. I res, la creació de la darrera modificació em dona informació de quan s'ha creat el qüestionari i llavors ja podria desar els canvis. I recordeu que d'aquesta manera el que estic veient seria aquesta pregunta d'aquest tipus d'aquí, que bàsicament em dona definicions i jo haig de triar entre diferents respostes. El següent tipus de qüestions que veurem seran les de resposta curta. Fixeu-vos aquí, en comptes d'agafar totes les categories, he agafat només les que tenia a la part d'endevinalles, que sí que són de resposta curta. Llavors anem a veure aquesta primera, que em dona aquest senyal d'aquí. Llavors la poso i diu una capseta blanca que s'obre i no es tanca. Clar, la gràcia és que jo sé que això és l'ou, envio i acabo, i em diu que és correcte. En aquest cas és interessant que noteu que encara que li posi l'ou, ou, o que posi en minúscules l'apòstrof l'ou, les agafa totes com a correctes. I això és important perquè a vegades, si no ho posem bé, doncs pot ser que no posin l'article o que sí que li posin i que jo no ho hagi tingut en compte i llavors la resposta donaria com a incorrecta. Com ho podem fer per obtenir una pregunta d'aquest tipus? Doncs recordeu que anàvem a administració, aquí preguntes, i la part aquesta de preguntes creàvem una nova pregunta. I dins de totes aquestes opcions seleccionem aquesta que diu resposta breu. I afegeixo. Molt bé, el que vaig a fer ara és a veure com està aquesta de l'endevinalla
amb l'edició que tinc aquí. Llavors, la categoria, en aquest cas, hauria de posar que la categoria, doncs, si vull crear una nova endevinalla, seria aquesta d'endevinalles. El nom de la pregunta, li podria posar endevinalla 1 o endevinalla. El text de la pregunta, en aquest cas, seria l'endevinalla. Us hi fixeu, diu una capseta blanca que s'obre i no es tanca. El tema de la retroacció hem quedat que no era important, les majúscules no importen i aquí ve la part interessant, que és les respostes. Quines respostes pretenc jo que em donguin? Doncs mira, la resposta OU és la resposta que és correcta, per tant li dono una qualificació del 100%. Però fixeu-vos, en comptes d'escriure només OU, escric, tal com em diuen aquí, escric un asterisc i OU. Això què vol dir? Que mentre hi aparegui la paraula OU, el que hi hagi davant no m'importa. Pot ser qualsevol cosa, l'apòstrof, res, la majúscula apòstrof, i d'aquesta manera, mentre hi hagi la paraula OU, doncs ja en tindré prou. Un cop acabin, aquí podria posar diferents respostes, però no em calen. Els intents múltiples ja ho havíem vist, en aquest cas la penalització continua sent del 33%, i un cop estic, llavors ja podria desar els canvis. Anem a veure. Un cop tinc unes quantes preguntes d'aquestes endevinalles, el que puc fer és generar una altra pregunta d'aquestes d'emparellament. Anem a veure com es faria això. Primer de tot veig quin aspecte tenen aquestes d'emparellament i diu, sabries trobar la resposta a aquestes endevinalles? Fixeu-vos que les qüestions aquestes són les de resposta curta, que són les mateixes que jo havia posat com a resposta curta, però ara aquí, diguem-ne, m'ha fet com una espècie de poti-poti d'aquestes i em deixa triar entre el gall l'ou o el gall l'ou un altre cop. Com ho podríem fer per fer que a partir d'un seguit de preguntes de resposta curta em faci aquest tipus de format, que les agafi totes i me les barregi i me les posi aquí amb una opció que jo pugui triar. Diguem, d'aquesta manera és més senzill. Llavors me'n vaig a preguntes i dins les preguntes creo una nova pregunta. Creo una nova pregunta. I aquí, fixeu-vos, fins ara havia fet resposta breu. Doncs ara seria aparellament de respostes curtes aleatòries, que seria la part. Abans havíem vist aquesta, doncs ara seria aquesta d'aquí. I afegeixo. Que seria aquest cas d'aquí. Llavors, fixeu-vos, a la categoria, home, si jo estava treballant a la categoria endevinalles, doncs el normal és que hi posi el nom de la pregunta. En aquest cas jo hi he posat poti-poti endevinalles, doncs concordança de respostes curtes aleatòries. El text de la pregunta, com que hi haurà diferents endevinalles, doncs en aquest cas hi he posat, sabries trobar la resposta a aquestes endevinalles? I aquí em diu, en aquest cas no hi ha una pregunta. Per què? Perquè són diferents preguntes. Diu, nombre de preguntes a seleccionar. Doncs en aquest cas 2. Vol dir que de tota aquesta categoria, que era d'endevinalles, que jo hi tenia 3 endevinalles només, doncs li dic que en seleccioni 2. Si volgués n'hi podria posar 3. Llavors representa que les estaríem utilitzant totes. La part aquesta d'intents múltiples ja l'havíem vist, l'etiquetes i la darrera creació, modificació. La part que m'interessa, però, és aquí. Fixeu-vos. La categoria, estic posant la categoria d'endevinalles. Sí? Si volgués, podria canviar això i podria posar la categoria per defecte. Però llavors representa que m'estarà agafant les preguntes aleatòries de totes les que hi hagin aquí. En canvi, si selecciono només endevinalles, doncs només estaré posant les preguntes que corresponguin a la categoria d'endevinalles. Fixeu-vos que si ara deso els canvis i torno a visualitzar, pot ser que no m'agafi les mateixes preguntes, perquè jo li he dit que de 3 n'agafi 2. Llavors, en aquest cas, la de l'ou no la posa, si us hi fixeu, perquè després només n'agafa 2. Òbviament, si tenim moltes qüestions, doncs això acaba sent més útil. Continuem. Aquestes eren de resposta breu, aquestes eren poti-poti de respostes breus, i ja he acabat aquesta part d'aquí. Anem a veure de vocabulari d'anglès si en tinc més. Llavors, aquí en tinc, per exemple, aquestes que són de resposta numèrica. Anem-les a veure. Diu, tradueix en números. Els Jocs Olímpics de Barcelona es van produir el 1992. Doncs la resposta seria 1992, no? Perquè aquí em donen l'any amb lletres i em diuen que és correcte. Com ho podem fer per fer una pregunta d'aquestes que tingui una resposta numèrica? Resposta numèrica que sempre serà la mateixa. Doncs vaig a editar i aquí me'n vaig a administració, preguntes, sí,
i vaig a crear una nova pregunta. En aquest cas, aquesta de resposta breu no, és aquesta de resposta numèrica. Fixeu-vos com canvia l'icona. Seria aquesta de resposta numèrica. Em vaig afegir. Molt bé. Puc triar la categoria on la vull posar. En aquest cas, per exemple, la posaríem aquí a vocabulari d'anglès. Key years in our recent history seria el nom de la pregunta i llavors el text de la pregunta, fixeu la diferència, el nom de la pregunta és el que jo veig quan la tinc allà amb totes les preguntes i el text és quan l'alumne fa la pregunta exactament doncs què veu. Barcelona Olympics 1992, molt bé, i llavors fixeu-vos que aquí doncs, la resposta correcta que té el 100% seria doncs, aquesta del 1992. Error 0. O sigui, l'any no hi podem posar un error d'un any amunt o un any avall. Els Jocs Olímpics són el 92. Òbviament, si volguéssim que, per exemple, fessin una resposta numèrica d'un problema matemàtic, potser sí que podríem donar una mica més de marge i aquí posar-hi l'error que nosaltres toleraríem, de 5 unitats o així. En aquest cas, com que és directament un número, la part de tractament d'unitats no l'utilitzaríem. La part d'intents múltiples el mateix, posàvem el 33% i ja estava. Desem els canvis i ja tenim un altre tipus de pregunta que hem treballat. Aquest també l'havíem vist i llavors anem a veure aquesta, la body parts. Fixeu-vos, aquesta pregunta d'aquí, què tinc? Tinc una imatge i tinc diferents elements que jo els haig d'arrossegar en aquesta imatge d'aquí. Clar, això porta una mica de feina, per exemple, això d'aquí jo crec que és el nas, els cabells deuen ser aquest d'aquí, doncs amb això podríem anar fent. Envia i acaba, per exemple. Diu que la resposta és parcialment correcta i que n'he seleccionat correctament dos, que serien aquestes dues d'aquí. Òbviament, si n'hi posés, per exemple, d'algunes que estiguessin malament, hauria de tornar a començar. Llavors, fixeu-vos que aquest tipus d'activitats doncs, està bé, són interessants, són d'arrossegar, el que passa que després porten una miqueta de feina a l'hora de fer-les. Anem a veure com ho faríem per afegir aquesta activitat. Seria administració, preguntes... Creem una nova pregunta. I en aquest cas, l'icona que utilitzaríem seria aquest d'aquí. Arrossegar i deixar anar marcadors. No i deixar anar dins el text, sinó arrossegar i deixar anar marcadors. Perquè són els marcadors, això d'aquí. Llavors, vaig a editar aquesta pregunta i veureu com és un tipus de pregunta que és relativament complicat de fer, però que després en podem treure molt rendiment. La categoria on ho posarem, en aquest cas jo ho poso vocabulari d'anglès, el nom de la pregunta, body parts, coneixes les parts del cos i fixeu-vos que aquí, com que estic treballant amb una imatge, doncs li poso la font de la imatge. Recordeu que això ja ho havíem parlat, que les imatges poden ser de lliure distribució, però que cal atribuir-les. I llavors, què em diuen aquí? Molt bé, diu, bàsicament el que es tractarà és d'anar arrossegant a dins una imatge diferents parts del cos. Molt bé, però doncs on la tinc aquesta imatge? Doncs l'hauria d'arrossegar aquí. En el meu cas, la imatge, d'on l'he tret? Doncs he anat en alguna pàgina web i he extret aquesta, seria això d'aquí. He agafat aquesta part, aquesta imatge, que l'havia agafat de Pixabay, em sembla, i després a sobre hi he anat posant diferents rectangles per tapar els noms. Un cop tinc això fet, aquesta imatge la guardo i és la imatge que jo pujo aquí. Molt bé. Després, que seria la imatge que jo posaria aquí. Els marcadors. Què són els marcadors? Els marcadors no són res més que les respostes. Sí? Que seria cada una de les respostes que anirien a cada requadre. Doncs jo he agafat la imatge quan estava solucionat i he anat posant totes les parts del cos. Fixeu-vos que aquí, doncs, si em quedo sense espais, n'hi puc anar afegint més. I després, què necessito posar? Les zones de destí. Què és això de les zones de destí? Doncs aquí em deixa triar, val. Aquests marcadors on van a parar? Doncs anirien a parar en un lloc que de quina forma té, en aquest cas tindria forma de rectangle,
Al marcador haig de triar quina de les paraules que jo he posat aniran al seu lloc i aquesta part d'aquí és la part interessant, que es diu ara marca'm exactament on ha d'anar això. Doncs si jo els vaig fent un per un, representa que ho puc anar movent això i a més també puc anar-li canviant exactament la mida. O sigui que un cop tinc el marcador aquí definit, la zona de destí li faig clic en aquí i hauria de veure doncs, el meu element i el puc anar movent per anar-lo posant en el lloc correcte. Un cop tinc tot això fet, que en aquest cas d'aquí és molta feina, doncs representa que ja estic, la part dels intents múltiples ja ho havíem vist, i ja simplement hauria de desar els canvis. Aquest tipus de pregunta, home, aquí n'hi he posat moltes jo de molts elements a incloure, però no té per què haver-n'hi tants. Podeu agafar imatges que estiguin relacionades amb el tema que esteu tractant, que n'hi hagi molts menys.